Crec que això és el que cercaven. Oh, que és de guapo, m'agrada. Bé, però el que val. Perquè són vostres 5.000 pessetes. És massa car. Compra'm el Fevi i el vull. Si mos pogués llevar qualque cosa. No pot ser, comprendran que això era el rellotge del rei en Jaume. En fi, si a tu t'agrada, ja està bé. On us podria embolicar? Has sentit 5.000 pessetes? Quina cara, l'altre dia em pagar 500 amb l'Antoni de Racó. No hauria de ser un pols d'umbes. Dins sabuts, home, que no ho veu, dins sabuts, eh? Moltes gràcies, que ho passin bé. Igualment, adéu. Adéu. Ja de que serà vosaltres. No sabíem on havien de posar aquestes coses i dèiem que... Estic cansat de que us fiqueu en el que us hi importa. I encara no compost això. Ah! Carai, què has fet? Jo vos estrangularia. I no no serviu per res. Això m'agafarà un atac. Serà millor que vos n'aneu. On? A descansar. Ha de venir un camió a d'un gènere. No l'hem de compondre. Serà millor que el compongueu al vespre. I així tindreu més temps, que ara m'espantau tots els clients. I no te vas a venir aquí? I que tens por? No, jo no. I a més, fent feina fuig fred. Està bé, m'ho n'anam, fins més tard. Jo avui vespre no vendré, perquè tinc aquest constipat i no sé... I doncs ja compondrem nosaltres. Mentre no me'n fèieu cap, anau, que venen clients. Adéu, adéu. Bones. Vos saps tenir don Biel, que et pot servir? Venia a veure si tindria una cosa. Mira, igual que si estigués a casa seva. Ai. Bones tardes. M'hauran dit que deixàssim aquesta De casa la fi, aquí. bando, i deixar bullar a dins. Ara anem a cercar un parell més. Bé, deixeu-ho aquí. Què, va trobat? Sí, això és. Qual? És una peça única, 3.000 pessetes. 3.000 pessetes. I de què? Que me'n dau? Home, això, ha de comprendre que de gastos i jo n'hi puc dar 500. 500? I per qui m'ho pres? Ala, judiu, lladre, polissó. El destapa aquesta caixa i el que ha de dins el pot deixar aquí dret. Ara va. I dins la caixa hi pot posar aquell monot de plàstic que ningú el vol. És que està en l'armari. Sí, demà que és el s'enduran a cremant el corral. Mira que de venir a fer feines vespre. No queda més remei, hem de fer el que mos diu l'amo. Si el si qualque dia el puc agafar pel meu compte. No diguis desbarat, vinga, començarem a dur aquestes caixes ja a dalt. I ara, què passa? No ho sé, encén el llum, man. Què has fet? No ho sé, venia cap aquí, que li va dir. No ho deus haver fet aposta. No, l'hem vestit així, sense voler. Ha estat sense voler. Ja ho va. De totes formes, aquest tio mos desvia estar ballant. Sempre mostraria soia damunt. Qualsevol sabia. Ja pot dir ja. Així s'haurà acabat. Sí, però, i què fem amb això? No vegis quin paquet? Ara haurem d'avisar la policia. La policia no, no vull anar a la presó. Tens raó, qualsevol se va creure que no l'hem fet aposta. La ràbia que li teníem. I doncs què hem de fer? Ja m'ho vull anar tampoc. Calla, posem a dins aquesta caixa i l'enterrarem en el corral. I què haurem de fer un clot? Clar, tenim temps. A més, demà ningú nos demanarà que ho he fet avui vespre. No ho crec. Vinga, au, agafa. Vés a contestar mentre vaig a cercar dues xades. Digui? Sí? Ja hi és? No ho sé. No, demà no serà aquí. Ni passat demà? No ho sé. Crec que no tornarà. Bé, per ventura sí. Demà, bé. Adéu. És mort, senyor de dins! No facis com ell, que no l'hem posat aquí. Però ara m'ha sortit dins l'armari! Ara bé, ja agafa una xada i fent escolta passar la por. Tu jures que hi ha dins l'armari? En fi, mira, avui et trauràs el gat del sac. O veus? És mort, que caminen! I de què hi ha dins? Dijon, no veu que està més assustat que un cuc.
No són visions, m'ha tocat, ho sé cert. Me pareix que aquí tornem a venir tots. Oh, de què t'has assustat, un monot? T'he dit jo. Anem a fer escota allà baix. Qui anirà bé? Què l'hem de fer amb el fondo? Petzol, ja li cabes la caixa de dins. Au, treu la terra. Què ha costat això? Per aventurar la societat del mort? Manies, no són més que manies nostres. Vinga, fes envio. Ja està bé, anem a cercar-lo. Agafa per aquí. No te la caure. Au, ja està. Ara l'art en ficar la pata. Ficar la pata, com? L'art en s'ho-xerrar. Jo no diré res. Per molt que te demanin, tu... Ara podrem compondre 4 coses per ara demà de matí. Com pot ser això que no l'hem enterrat? Si això t'he dit jo que aquest mort a follet. Si l'amo és aquí, qui és que hem enterrat a dins la caixa allà baix? Jo no vull mirar què hi ha aquí de dins. Jo sí, vull saber el que hem fet. Vinga, va. És menor de plàstic. No ho entenc, comença a estar escamat. És morta ja. És menor aquí. No vull anar. Ten por. Calla, això és que segurament en susto mos hem equivocat. No pot ser altra cosa, no pot ser. Però hores, aquí hi ha bruixes, ho sé cert. Ara davallarem aquell, així no mos equivocarem. Agafa per aquí.
Calla, Benet! Serenos! Serenos! Vinga, anem allà de dins. Ara vinc! Què res de nou? No, nosaltres fem unes feines que... És que passàvem per aquí nosaltres tres. Sí, com que en Villum hem picat a la porta per saludar l'amo. Ja que ningú ha contestat, hem anat a aixecar serenos a veure què passava. Ah, llavors que devíem ser per allà baix. I l'amo que no és? No ha vengut, estem tots sols. Normal, perquè ja m'ho havíem mal pensat. Sí, és que com que s'havia tant del camp, m'havien cregut que el pitjor havia succeït qualque cosa. Podeu anar tranquils. No li sabem ja succeir res, a menys que nosaltres sabem. I tu? No. I aquest aparato, què toca? Se li posen un disco, sí? Ah, vaja, jo. Ben fem per ahí com una pura manà, crec. Ja que no podien convidar a voler ells per els serenos. Estan molestats en venir. Herbes. Sí, vaig a cercar-les. No importa, però en venir altres allà dins. És que hi ha molt de xirmes i... T'ajudaran altres a llevar-los. És que són molt delicats i... Vaig a mirar si els atrop. Tu posa això en marxa mentre vaig a llevar 4 coses. Llavors entrareu. No hi deveu tenir contrabando, perquè t'han d'amagat. Perquè no treballeu i no rompeu res. Que en tancat d'en Carlos Gardel. Sí, aquesta vez. Podeu passar. Tenia fins a l'altre. Què fan aquí tanta paraigua? No teníeu guia, jugant. Avui no ha plogut. Saps que ens obrim perquè es prenguin sal per les arnes. Entrau a veure. Dolça. Jo soques. Bones, herbes. Bones herbes, bones. Adéu. Ai, doncs, però seguirem feina. Només haurà estat de susto. Adéu. Hola, que us vagi bé. Uf, menys mal que se n'ha anat. He passat el mal rato més dolent de la vida. Te pareix que l'han vist? Supos que no. Mira que si el veuen ja tenim bitllet. Us haguessin duit a la presó. Ben aviat, després d'aquesta endemesa. Agafa per aquí. No tinguis por, no t'arrossegarà. Au qualche ara eixit segur. I ara què hem de fer? Compondre 4 coses i descansarem. Bon dia. Bon dia. Encara ha vengut l'amo. No. El garo, d'aquestes hores. Estava molt constipat i... On és la caixa que vaig deixar ahir aquí? Caixa. Quina caixa nosaltres no l'hem vist, eh? Bon dia. Bon dia. Mami, que sabré què passa. Ahir vaig telefonar. M'ha contestat que l'amo no vendria ni avui, ni demà, ni mai, que és que s'ha fus. Home, si està malalt i... Malalt, molt de cuento, que du, molt de cuento. No crec que vingui avui. Què saps tu? No m'hi ara mateix. Què fas tu per aquí? Ja no poden saber malament de ningú. Ja, què li passa a aquest babaluet? No sé, ei, jo... És que no he dormit tota la nit? Clar, i quan m'ha vist del susto s'ha ocupat? Ni que fos un fantasma. Quasi, vull dir, vos en sortiu. Com de bon surt jo? Que estàu bé? Estic més sa que un gradall. El que m'apareix que no està massa bé és aquest que ja ho aquí en terra. Mira si el puc de xundir. Quantes galtadetes li passarà?
4 cotrellades li pegaria jo. On som? Que estava aquí? Ja tornem a això, és que no puc venir. Calla, no xerris, no digues res. I l'estàtua? Quina estàtua? Com quina estàtua? La que dugueren ahir, perquè vos vigili quan jo no hi som. El lot. Que maneu? On vas deixar la meva estàtua? La seva estàtua? Sí, la meva estàtua. Què diu, nen? La vaig treure de la caixa i l'he deixat aquí dreta. I ara on és? Vosaltres que no l'heu vist? Nosaltres? No? Sí? Ai, pensava que m'aneu a dir que dins la caixa hi posàrem un de plàstic. Sí. I no havia pensat i vaig venir bé per posar-li. Ah, ben fet. I l'estàtua la vaig tornar a deixar dins la caixa. Això devien ser aquests dos. Sí. No vaig sentir que feien tu i Pascual-li. Escorral, i què feu per allà? Estàvem acalorats i van sortir un poc a prendre la fresca. La fresca, igual que si estiguéssiu rebentat de feina. I llavors què feres? Vaig treure l'estàtua i vaig deixar segur dins l'entrada. Vaig posar-me un de plàstic dins la caixa. La vaig tapar i me'n vaig anar. I ara aquest dos l'han fet a desaparèixer. Que és que no heu fet per d'ella? No, no volia. I doncs, digueu que no heu fet, a vol l'heu duita. En el corral? En el corral. I qui és que vos ho ha manat, que ho duguéssiu? No, ningú, però... A lo millor volien que s'acosti pas com tu. Tu no poses més llenya en el foc. Està bé, si no puc dir res, callaré. No sé què no he fet, però si d'aquí un minut l'estàtua no és aquí, no sé què vos passarà. L'anem a cercar, l'anem a cercar. Una estàtua era una estàtua. Sí, mira quin nit m'has fet passar. Jo, tu també t'ho vas creure. Va ser per mort de tu. Vinga, fer dia. És que la fosca que fa i el susto que dua. Moneda, no hi ha més que moneda. Agafa. Que vols un altre xabuc? Crec que després de tot encara hem tingut sort. No m'explico com m'ho van donar compte i vespre. Aquesta caixa té molta d'humitat. M'agradaria saber que l'heu fet. La teníem allà baix ben guardadeta. Si ben conservada. Era perquè no música hi hagués res a damunt. I si s'espanya sa veu? Bé, treis l'estàtua d'aquí a dins i la posau allà. I vos ne podeu anar berenant. No t'han tret massa favorit. I què vols? Un capritxo que vaig tenir. En fi, en vista que te trobes Bé, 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 puc anar. home, veus que aquí hi ha caixa per estona. Adéu. Lot, saps què podries fer? Agafa això i el dus dins l'escriptori. No me fiï d'aquells dos, segur que n'han fet befa. Em va tripera! Moneda, més que moneda! No, vos trituraré! Moneda, ressuscitat! Que n'heu